L'objectiu d'aquesta jornada és, per una banda, reivindicar, com cada 25 de novembre, que encara hi ha molta feina a fer amb el tema de la violència per les dones, especialment també des del món del treball, i per una altra banda, donar eines a les delegades i als delegats de la UGT perquè a l'hora de negociar a les empreses, als sectors, als convenis col·lectius, tinguin més elements també per poder fer aquests protocols d'assetjament a la feina per raó de gènere i d'assetjaments sexuals. I amb un tercer nivell el que volíem era que les persones que estan ara mateix negociant o que acaben de negociar convenis a la casa tinguessin la possibilitat també d'explicar-nos quin havia sigut el procés de negociació d'aquests protocols a les seves empreses i quines eren les dificultats que s'havien trobat. Perquè malgrat que és un tema que comença a tenir una visibilitat social i que el discurs del políticament correcte l'envolta, ens trobem que a l'hora de posar en pràctica a les empreses aquesta prevenció i aquest control, les dificultats continuen existint i creiem que és important que se sàpiga. L'empresa La Castic és una empresa de mercaderies que es diu DHL. Doncs és una empresa a nivell estatal amb uns 5.000 treballadors i aquí concretament a Barcelona, amb uns 3 centres de treball, doncs un d'ells amb més de 250 treballadors. Llavors, inspecció de treball, amb una mancança d'intenció per part de l'empresa en si, encara que estigués obligada legalment, doncs s'inicia una campanya per tal de que DHL tingui un pla d'igualtat. Comencem les negociacions on l'empresa imposa, i dic imposa, i faig èmfasis, ens imposa un pla d'igualtat, una negociació d'un pla d'igualtat a nivell estatal, amb el handicap que això proposa per anades i tornades. Ja en el primer moment tenim problemes perquè les reunions no són físiques, són videoconferència, llavors l'intercanvi de documentació també ens crea un problema en si, perquè és tot amb una metodologia pròpia de l'empresa, no és intel·ligible, no ens dona tota la documentació, és més, hi ha matèria susceptible de que inclús sigui pública, que és el tema dels salaris. Insisteixo que nosaltres no volíem ni volem saber les persones el que cobren, simplement per raó de sexe o de gènere, l'escala salarial. No? Vam haver-hi molts problemes en els protocols d'assetjament amb els dos, el moral i el sexual, el moral ni tan sols el volien recollir i al final per la via de l'acció sindical ho vam poder forçar. Però bueno, deixaven totalment de banda, igual que el pla d'igualtat, a la representació social. És a dir, érem mers espectadors i espectadores, on no teníem cap tipus de vot ni de veu. Una altra cosa també important és recordar una cosa que suposo que també tothom coneix i que quan estem parlant d'assetjament sexual i per raó de sexe, estem parlant d'una vulneració greu dels drets humans, dels drets fonamentals. I això també ja ens ho han dit a nivell internacional, però també a nivell estatal, a nivell espanyol, ho tenim reconegut en molts llocs. La LISOS, ja des de l'any 2000, reconeixia com a infracció molt greu l'assetjament sexual, això és important, reconeixer-ho, però també en la llei de prevenció de riscos laborals també es reconeixia que un dels riscos que poden patir les persones a la feina és l'assetjament sexual, i en l'any 2007 la llei d'igualtat ha canviat un article importantíssim de l'Estatut dels Treballadors, que és l'article 54, i s'afegeix com una de les causes de l'acomiadament disciplinari l'assetjament per raó de sexe i assetjament sexual. Per tant, estem parlant d'una vulneració de drets a les persones que quan es produeix en l'àmbit laboral té o pot tenir conseqüències molt greus. El plan d'igualtat no és perfecte, no és perfecte, nos ha costat meses i meses de negociar, però jo penso que sienta les bases, por lo menos, para poder empezar a trabajar en todos los temas de igualdad, que aunque, como ya conoceréis, SEAT es una empresa muy masculina, de un sector, del sector del metal, ha habido muchos casos que no han salido a la luz, porque existe, hay una educación o una especie de ambiente o acoso ambiental, si una chica se pasa por el taller y lo vamos, lo que predomina, entonces de alguna forma, aunque la dirección siempre, y ya explicar un poquito cuáles son los porcentajes y con dónde estamos hoy, la empresa sí que está de alguna forma intentando que sí que haya una paridad, aunque hoy en día pues tenemos un 23% de mujeres en SEAT. Yo considero que ahora a partir del plan de igualdad y sobre todo el protocolo de acoso, que he hecho un pequeño folleto y librito que estamos difundiendo tanto a los delegados y delegadas, como al resto de plantilla, para que tengan conocimiento de qué hacer y cómo actuar en un caso de posible acoso.